A Lleida, la Fira de Sant Miquel ha tancat portes amb un balanç comercial més positiu que el de 2011. Coincideixen a afirmar-ho diversos expositors. I això que per culpa de la pluja, durant els 4 dies de certament han passat per la fira menys visitants que l'any passat, unes 140.000 persones. La 58a edició de la Fira de Sant Miquel ha tancat portes amb un increment del volum de negoci i una excel·lent valoració dels contactes comercials que han generat els seus més de 300 expositors. L'única xifra que enguany ha disminuït ha estat la del nombre de visitants, que s'han quedat en 140.000, 50.000 menys que fa un any, com a conseqüència de la pluja que va caure pràcticament tota la tarda de dissabte. Les primeres previsions s'han confirmat i efectivament les bones collites i els millors preus de les últimes produccions han generat més activitat de compra entre els pagesos. Els expositors valoren molt positivament la fira. Hem de dir que des d'un punt de vista comercial, parlant amb els expositors, i hem estat parlant amb molts, comercialment ha superat molt l'edició anterior. D'alguna manera, segur que els millors preus, millor comportament de l'agricultura i la ramaderia també es nota amb una certa major alegria inversora. Per tant, des d'un punt de vista de negoci, des d'un punt de vista d'activitat firal, els expositors ens manifesten una millora. Altres bons resultats de la Fira d'enguany han estat les xifres d'assistència a les jornades tècniques i els debats que aquestes han generat. La cloenda del certamen, a càrrec del director general d'Indústria Alimentària del Ministeri d'Agricultura, Fernando Burgaz, ha permès respondre les peticions del conseller del DAR, que en l'acte d'inauguració demanava a l'Estat una millor redistribució dels fons de la política agrària comuna per afavorir més a la pagesia catalana. Pues efectivamente hay un gran esfuerzo del ministro de Agricultura, de Miguel Arias Cañete, en conseguir los máximos recursos para la agricultura española, que evidentemente habrá que posteriormente proceder ya en un debate interno a nivel nacional de establecer los criterios que beneficien a todos los agricultores españoles, porque evidentemente entiendo que los fondos comunitarios están destinados a favorecer el desarrollo de la agricultura y en definitiva la renta de los agricultores y los ganaderos, ¿no? La internacionalització del certamen és un altre dels inputs que s'ha destacat en l'acte de clausura de la Fira, que ha rebut visitants i delegacions d'Alemanya, Andorra, França, Gran Bretanya, Hongria, el Líban, Portugal, Turquia i la Xina. També el creixement de sectors com el del reg, les energies renovables, el fret industrial i l'automoció.